A l'ICR tenim un departament que és el d'oculoplàstia, som oftalmòlegs, però especialitzats en la mirada i en les parpelles, i oferim també tractaments de medicina estètica. Realment la medicina estètica és molt variada i oferim tractaments, tu pots venir per una taca que t'hagi sortit o per aquesta pell amb moltes piguetes després de l'estiu, que podem fer la llum polsada o tenim peelings per tractar. També tot el tema de la ullera, que tant en noies joves que ens venen perquè tenen més marcada la ullera tant més fosca o més violàcia, com més enfonsada, com una persona gran que tingui una bossa i també vulgui millorar-la. La medicina estètica també està canviant, perquè abans era més pacient gran que es volia tractar i ara també hi ha un fenomen que és l'anti-aging, que és prevenir que l'envelliment de la pell sigui el més retrasat possible. Fins i tot tenim tractaments com un peeling efecte flash per la gent que tingui una boda o tingui un esdeveniment, es pot fer, o tractaments antioxidants que ens prevenguin les arrugues en un futur. Busquem una harmonització i una simetria facial i podem assessorar el pacient quin és el tractament més idoni en el seu cas. Moltes vegades no només hi ha una opció, amb el que també és important saber les expectatives i què busca el pacient, però pot venir simplement buscant una ajuda i nosaltres escoltar i recomanar-li què és el que trobem més ideal per ell. És important saber que hi ha molts tractaments en què el sol l'hem d'evitar el màxim possible, amb el que ara que venen els mesos d'hivern són l'època ideal per animar-se i consultar, perquè moltes vegades hem de donar tractament previ, evitant l'exposició solar, com després. I així com el botox no influeix en molts altres tractaments, com pot ser la llum polsada o el làser o fins i tot un peeling, és millor evitar l'exposició solar.